Bé, l'activitat que vos vaig a proposar aquesta setmana és que feu un dictat en castellà i un dictat en valencià. Bé, per si els vostres pares no poden fer-vos el dictat, he pensat gravar-me jo i fer-vos-el jo mitjançant el vídeo. Espero que estigueu molt bé i molts ànims. Cada dia és un dia menys. Molts ànims. Bé, no és molt llarg. Farem primer el de valencià i després gravaré un altre vídeo pel de castellà. Així els teniu separats i és més fàcil per a vosaltres. No és molt llarg. Agafeu el llapis i la goma i escriviu. Bé, aniré a poc, però si vos perdeu, només heu de tirar un poquet darrere. Val? Bé, una besadeta i comencem. En valencià, Agafeu la llibreta de valencià. 1, 2 i... Una vegada, coma, ja fa molts anys, coma, un agricultor del Maestrat, coma, que tenia un magnífic ramat de vaques roges, coma, va voler anar a Holanda a veure com es feien famosos els formatges holandesos de bola, coma, per si ell podia fer-los al seu mas prop de la mare de Déu. Punt i final. Recordeu, si vos heu perdut, tireu arrere i busqueu. He intentat anar lenta, però ja sabeu que en classe, com vos tinc, sé quin ritme de portar. Ara és un poquet difícil. Igual he corregut un poquet, així que disculpeu-me. Bé, abans de començar a corregir-lo, els vostres pares el tindran, perquè els el copiaré. Reviseu-lo. Mireu totes les paraules. Mireu quines van en majúscula. Sobretot això, els noms propis van en majúscula. Reviseu-ho. I una vegada revisat, podeu corregir-lo. Val? Vinga, ànims! Molts besets!